T'imagines cuidar el teu poble i el planeta des de la teua cuina? Que els éssers humans generem residus no és cap secret. De la mateixa manera, absolutament tots els altres éssers vius de la Terra generen residus amb la seva activitat. Però, es tracten igual en els dos casos? A la natura, aquests residus són tractats com recursos a través del cicle de la matèria orgànica. El nostre cas és molt diferent. Fins al dia d'avui es tracta com un problema que pocs volen afrontar. L'aversió als nostres residus ha degenerat en un problema d'escala global i tots tenim un grau de responsabilitat. Però hi ha solució. Entre tots els residus que generem, els orgànics tenen una importància diferencial. Poden ser tractats de forma que, en poc temps, tornen als cicles naturals. Fertilització i nutrició de plantes, retenció d'aigua, regeneració de sòls degradats, absorció de CO2 i fre al canvi climàtic. Tot això gràcies als teus residus que, en realitat, són recursos. Per això, des de l'Associació Del Camp a la Taula, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Albal, volem valoritzar els teus residus orgànics. Volem fer-los recircular allí on es produeixen, al municipi, a través de composteres comunitàries. Nodrir els nostres parcs i jardins públics i l'Horta d'Albal a la vegada que cuidem el planeta. Per això t'esperem a Albal Circular. Fes que la roda gire.